Què són les comunicacions electròniques? Les comunicacions electròniques són les comunicacions que es fan amb un cert grau de formalitat dins de l'administració de la UA, entre unitats, òrgans i càrrecs que envien una comunicació formal a unitats, òrgans o càrrecs també de la UA. Aquestes comunicacions tenen una particularitat i és que per la formalitat necessiten que conste en aquestes comunicacions la data d'eixida i la data d'entrada en les unitats, òrgans i càrrecs corresponents. El sistema de comunicacions electròniques registra aquestes entrades i eixides de les comunicacions i, per tant, ja no ens farà falta portar un registre com els que antigament es feien servir per a deixar constància de quan entraven o eixien d'una unitat les comunicacions escrites. Tot això ara queda replegat en el mòdul de comunicacions electròniques dins d'administració. Per accedir a comunicacions electròniques ho fem a través del portal d'administració dins d'UACloud i una volta dins d'administració podem accedir a comunicacions electròniques de tres maneres diferents. La primera és a través de comunicacions, en la barra superior. En aquest apartat el que podem veure és totes les comunicacions electròniques que rebem, és a dir, que algú ens envia a la nostra unitat, òrgan o càrrec. Després tenim dos apartats més en gestió, consulta comunicacions, i així és on tenim totes les comunicacions electròniques que hem enviat nosaltres, com a unitat, òrgan o càrrec. I el tercer lloc és des de tràmits que podem fer una comunicació electrònica a una altra unitat, càrrec o òrgan. I com es fa això? Doncs fem clic en comunicació electrònica, ens identifica el sistema, identifica també l'origen de la unitat, òrgan o càrrec des del qual fem la comunicació electrònica i ens permet, en alguns casos, presentar aquesta comunicació en representació de. En el nostre cas, si fem clic, veiem que el sistema ens assigna la possibilitat de representar la direcció del servei informàtica. Secretari de càrrec o secretària de càrrec, doncs ho farà d'un vicerrectorat, etc. A més, podem donar permisos per a consultar la comunicació que farem a diverses subunitats dins de la nostra unitat. Si fem clic en aquesta icona, podrem veure quins són els usuaris que formen part d'esta subunitat. Per a continuar amb la comunicació, el que fem és marcar quin és l'assumpte. L'assumpte ve tipificat per una classificació que ha fet Arxiu. Doncs en aquest cas, gestió acadèmica. En segon nivell n'hi ha 3 de nivells. En el segon doncs, és per accés a la universitat i en el tercer és coordinació de les proves d'accés. I després, en la descripció de valencià i castellà, introduïm un resum de la comunicació. Després fem una cerca de la unitat on volem enviar la nostra comunicació, en aquest cas és a gestió acadèmica. En concret, doncs, en el nostre cas ho volem enviar a la direcció del servei. Podríem incloure una altra destinació, una altra unitat, a més de gestió acadèmica. Imagineu que estigueren implicats doncs, el servei de gestió econòmica. Podríem generar així un segon destinatari, marcar qui siga i continuar. No és el cas, eliminem aquesta segona unitat, deixem només la primera i així hem d'incorporar un PDF. Recordeu que el PDF és màxim 3 megues. Anem a buscar el PDF. Així podem revisar que està tot correcte. Si detectem alguna errada, cancel·lem i hem de començar de nou la comunicació electrònica i si està tot correcte, confirmem. I així tenim la comunicació electrònica feta. Quan s'envia la comunicació electrònica, arriba al destinatari o destinatària també un correu electrònic que l'avisa de la comunicació i des d'ací es pot accedir a la comunicació o també es pot accedir directament des de la plataforma per e-administració, com veurem ara. En administració accedim a les comunicacions rebudes i en aquest cas la que hem enviat prèviament, així la tenim, apareix pendent i en el moment que fem clic així, veiem la comunicació electrònica i es marca com a rebuda. Esta notificació del dia i hora apareixerà a la persona remitent de la comunicació electrònica. Podem veure els documents associats a l'expedient, en aquest cas el PDF que hem penjat, i l'historial d'esdeveniments
que és quan s'ha enviat, quan s'ha llegit, etc. Com ho veu la persona que ha enviat la comunicació electrònica? Com veieu, en aquest cas tenim una comunicació electrònica enviada i l'estat és rebuda. Si fem clic en l'expedient, se'ns indicarà en quin moment s'ha obert la comunicació electrònica i conservarem, com és lògic, tots els documents que hi hagi en la comunicació. I aquest és el flux de treball típic que seguim en les comunicacions electròniques.